Precisament, Espot, ens volia... No sé què passa amb els autònoms, que ens volies fer un esment d'unes ajudes que no arriben, o ja que parlàvem d'economia. No, a veure, el que hi ha és que el dia 21 de març el govern d'Espanya, a bombo i plateret, va anunciar un ajut de línies, uns ajuts directes a autònoms i empresaris, per cobrir les despeses bàsiques de l'empresa. Això va ser publicat al BOE i es va acordar que això es traspassaria a les comunitats autònomes perquè elles fessin la distribució mantenint uns criteris bàsics, com era, per exemple, que una empresa que hagi perdut el 30% de la seva facturació respecte a l'any anterior rebrà aquests ajuts. Aquests ajuts s'han de demanar, en teoria, en una web de la Generalitat, que és aquesta que vostès tenen aquí. Aquesta web, l'última actualització, la darrera actualització, està a baix a mà dreta, no sé si es veu, és del dia 22 de març, l'endemà de la publicació al BOE. S'acaba dient que en breu hi haurà més informació. Això és una manca de respecte a la ciutadania i els que paguem i contribuïm amb els nostres impostos a mantenir aquesta estructura. Perquè el mínim que es podria fer d'entrada és mantenir informada aquelles persones, autònoms i petits empresaris que estan amb l'aigua al coll, de saber en quina situació es troben aquests futurs ajuts directes. Ha passat més d'un mes i mig. Aquí ningú ha dit res. Ahir, casualment, a la sessió de control al govern, la portaveu socialista, perquè les preguntes que se li fan al govern poden anar respecte al canvi climàtic, poden anar sobre els whatsapps de la violència masclista, que em sembla molt bé, però, evidentment, això hagués requerit per part de qualsevol partit polític un seguiment exhaustiu i, diguem-ne, fiscalitzar com estava aquesta situació. Ahir, finalment, la portaveu socialista va demanar explicacions sobre com estava això. Bé, la resposta del senyor Tremosa, el conseller d'Economia, va ser poc més o menys dir que sí, que això, clar, comporta un tema burocràtic d'una magnitud tan gran que no se sap exactament quan es podran sentar les bases dels criteris per repartir això. Molt bé, això és molt burocràtic. Però el que sí que puc assegurar és que els autònoms i petits empresaris, quan s'han vist amb l'aigua al coll, han fet tots els esforços possibles, s'han engiponat qualsevol idea perquè el seu negoci sortís endavant. Si un petit autònom ho ha pogut fer, el govern de la Generalitat de Catalunya també ho podria fer. Ara, quina casualitat, hi ha hagut eleccions el 14 de febrer. I tots els partits polítics han rebut una bestreta del 30% per les despeses electorals. Evidentment, el Parlament de Catalunya reparteix 16 milions d'euros en subvencions i aquí no hi ha cap trava de tipus burocràtic. És a dir, ha arribat un moment que això és una veritable presa de pèl. Que una pàgina web com la que vostès acaben de posar aquí, que d'aquesta pàgina web i d'aquesta ajuda pot dependre el futur i la viabilitat dels negocis i de famílies, no es tingui la delicadesa d'anar informant a la ciutadania en quina situació es troba això, és una cosa que inhabilita a tota la classe política. Tant me fa que siguin independentistes, com que siguin espanyolistes, com que siguin de dretes o d'esquerres. Això és una manca de respecte i això és tractar a la ciutadania com a minyones. És a dir, quan amb ells els hi vingui bé i tinguin temps, aleshores arribarà el moment que podran agafar i podran repartir, com si fossin els emperadors romans, pa i circ, aleshores agafaran i aniran repartint les molles, i dic les molles perquè de Pimec a mi m'ho han dit concretament, amb això no n'hi ha per res, i ho ha fet el Partit Socialista casualment perquè fa 2 dies Pimec va agafar i va fer un comunicat en el qual deia que això s'havia d'arxivar. Senyor Espot, només para